Segons la conselleria, els atacs de cans armats s'han reduït considerablement. Des de gairebé els 500 morts de l'any 2019, enguany se n'han registrat 180. Així tot, l'administració és conscient que els protocols no acaben de funcionar i la culpa és que continua havent-hi cans sense els controls obligatoris. Sigue habiendo un 25 o un 30% de perros que provocan los ataques que siguen sin estar con su chip reglamentario. La queixa dels pagesos, però, és que no es fa un seguiment dels animals que causen els atacs. En Jaume, per exemple, fa 3 anys va perdre una vintena d'ovelles i el ca que les va matar va reincidir poc temps després. Aquesta persona va poder recuperar el ca al cap de 3 dies, els va recuperar, varen tornar a sortir, varen matar cabres un veïnat, el va tornar a recuperar, perquè hem d'esperar que un ca d'aquests mos mati un nen, que mossegui una persona. La conselleria insisteix que han de ser els ajuntaments qui han de garantir el control dels animals dels seus municipis i proposen fins i tot... Lo que nosotros estamos por proponer a Medio Ambiente es que determinados agentes de Medio Ambiente, o bien del SEPRONA o bien otro tipo, puedan acompañar o puedan apoyar a los municipios más pequeños a hacer ese control. Els pagesos demanen a més que siguin els propietaris qui prenguin consciència de la tinença d'animals. Quantes persones tenen un fora vila, tenen dos cans allà perquè guardin la finca i només hi van dos pits a la setmana a veure-los, menjar i aigua, perquè després queden 5 dies.